Aquesta senyora ens explicarà una cosa molt i molt simpàtica i ja que teniu molt en compte. Digue, explica'ns-ho, va. Jo explico el record que tinc, Aviam, jo hauria de tenir uns 10 anys, potser 9, potser 11, no ho sé, a mitjans dels anys 50 era, que vaig anar a Sant Feliu de Guíxols amb el meu tiet, la meva àvia i 2 cosins que teníem, una cosina i un cosí. Llavors allà hi teníem família. Jo ho recordo perfectament, que vam sortir a la nit a passejar pel passeig. Hi havia molta gent allà, o sigui, hi havia tota una munió de gent i clar, ens vam colar per davant i bueno, tothom sentia que deien és la Marilyn, és la Marilyn, i anava acompanyada d'un actor que era d'aquí però que jo no recordo el nom, que era un tipus com si fos el... Aviam, espera't, aquell que es va morir ara fa poc, el Paco Raval, d'una època del Paco Raval, però no era el Paco Raval, I llavors doncs, la gent ho deien, i el meu tiet també ho va veure, i jo vaig veure al mig del passeig, amb uns focus, aquesta dona que deien que era la Marilyn, jo l'havia vist en fotografia, amb imatges de pel·lícula, o sigui de pel·lícula, d'això, de revista. No seria l'Ava Gardner? No. Que és morena i va estar a Sant Feliu també? No, aquesta era una dona rossa i anava amb un vestit així de pell d'aquest, de leopardo que es deia, o sigui escotat, tipus aquests escots de Palabra de Honor, i estava al mig allà fent, saludant. Aviam, no podria ser la Gemma Mansfield o la Diana Dors, que semblaven molt la Marilyn, anaven rosses i portaven aquests vestits de leopardo, eren més extremades? Aviam, jo diria que no, perquè el pentinat, la Gemma Mansfield tenia el pentinat més llarg, la melena més llarga, ho dius molt bé. I ella era més curt. A més, el meu tiet, que fa potser uns 20 anys que és mort, fins al final va dir, sí senyora, vam veure la Marilyn. I la meva cosina, que és 2 anys més jove que jo, que l'altre dia precisament ens vam trobar, feia temps que no ens vèiem, diu, sí, jo també ho recordo, això de la Marilyn. I vull dir, aquí va acabar la història. Vull dir, ja, i mirat d'indagar, inclús vam anar a l'Ajuntament de Sant Feliu a preguntar-ho, però esclar, les noies de recepció allà, doncs, estic parlant, clar, dels anys 50. Jo no havia vist pel·lícules de la Marilyn perquè no eren aptes, però sí que havia mirat moltes revistes i m'agradava molt, la trobava maquíssima. I llavors, doncs, bueno, em va fer molta il·lusió. I això és un record que m'ha quedat sempre, però clar, bueno, el meu tiet es va morir, però l'altre dia la meva cosina li vaig dir, jo hi vaig anar, diu, sí, jo també hi era, jo també vaig venir, jo sí senyora, sí que era la Marilyn. I així va quedar la història. Però no he sentit a ningú més ni llegit que expliqués que va estar aquí, però esclar, també es feien viatges privats, particulars, i bueno, la cosa va quedar sempre que ens ha parlat de la Marilyn, no ho diu ara, No, sempre ens ho tota la vida ens ho ha dit, i ens hem documentat, però no hem trobat mai res. I a més a més, l'objectiu, la visita d'avui, en part, està promoguda justament per aviam si despejàvem alguna incògnita. Aquí hem vingut diverses vegades, ho coneixíem, va sortir amb una trobada amb tots els amics, i ja que parlava de Marilyn, va dir, home, tenim un museu de la Marilyn impressionant, doncs la propera vegada hem d'anar a Sant Cugat. Ara comença una nova investigació per tot. Però és molt difícil aquesta ja perquè han passat molts anys. I clar, inclús a Sant Feliu, esclar, la gent que era adulta a aquella època ja potser és morta, perquè jo tinc 70 anys i vull dir, en tenia al voltant dels 10. I faria 60. Quina anècdota més bonica i simpàtica. I a més, com ho has explicat tan bé que d'això en farem un vídeo preciós. El posem aquí al museu, Ara, ho deixem... Aviam, no direm ni que sí ni que no. Cadascú que pensi que vulgui. És el teu el record que tens. I jo me'n recordo que ens vam posar com a criatures a primera fila allà mirant i així, ja dic, i recordo el vestit com aquesta fotografia. O sigui, de pell que en deien de leopardo, no? Sí, i molt escotat, i bueno, la cosa anava així. I ha sigut un record que m'ha quedat, però no ho he pogut fora del meu tiet i la meva cosina, no hi ha ningú que m'hagi dit sí, és que va estar aquí, és que... Bueno, jo diria que podia ser aquest. Que podia ser ell, sí. Ara no ho puc assegurar, al 100%, però... És viu el Jorge Mistral? No, ja... No, el Jorge Mistral... No, perquè se li podia preguntar directament, no? No. Era del 58, fa 56 anys.